La Mare de Déu de la Font viu és testiu una de les actuacions de conservació més importants dels últims anys. El Departament de Cultura del Govern d'Aragó ha iniciat les obres de restauració de les teulades de les ales sud i est del conjunt monumental, declarat bé d'interès cultural. Els treballs, en una inversió de més de 162.000 euros, busquen solucionar problemes de filtracions i deteriorament acumulat durant anys. Estem fent una obra que era molt necessària, tenim el teulat bastant fastidiat, que fa molts anys que es va repassar, i portava problemes de filtracions i ara ja ha arribat el moment d'arreglar-ho i el que t'he dit, fa 3 o 4 anys que estàvem ahí pelejant en subvencions i licitacions i demés, i per fi ha arribat l'hora de fer-ho. A més, i coincidint amb aquestes actuacions, el consistori està adequant una nova zona d'aparcament situada a la parcel·la anexa al conjunt monumental. Aquí anem a fer un pàrquing, perquè el pàrquing de baix se queda molt justet, se queda minut, i vam poder comprar esta finca, entonces aquí l'Ajuntament de Mont-roig volia terra o necessitava terra per a arreglar els seus camins i vam aprofitar de fer el desmunte aquí d'este puesto, que ara, per exemple, l'ocupen ja també l'empresa que fa els desmuntes i fa l'obra de la Mare de Déu, entonces ja mos ve per a tots. El complex compta també en una hostatgeria que actualment està tancada. L'Ajuntament, de fet, està ultimant els plecs de condicions per atraure a concurs la gestió del bar, el restaurant i les habitacions, per tal de recuperar l'activitat el més aviat possible. I tornarem a treure la licitació. En aquests moments estan acabant de treure les coses que hi havia dels anteriors inquilinos i esperem que per l'agost estigui en marxa. Hi ha 3 famílies o empreses que estan interessades en ells i suposo que quan traguem la licitació hi haurà més gent. Amb la restauració de les teulades, la creació de noves places d'aparcament i la futura reobertura dels serveis d'hostatgeria, Pena-roja fa un nou pas per a preservar i potenciar un dels seus principals referents patrimonials i turístics.